La Biblioteca Central d'Igualada dedica l'exposició de la Festa Major d'aquest any al filòleg i lingüista Antoni Maria Badia i Margarit, que s'emmarca dins la commemoració de l'any del seu centenari. L'exposició Antoni Maria Badia i Margarit, filòleg, gramàtic i lingüista, es pot visitar fins al 17 d'octubre. En aquesta exposició, el visitant fa un recorregut per la seva vida i obra a través dels textos i elements gràfics, com ara imatges i documents diversos. Els vincles de Badia i Margarit amb Igualada, el fet que una part de la seva biblioteca familiar formi part dels fons inicials amb els quals es va inaugurar la Biblioteca Central d'Igualada i que un dels centres educatius de la ciutat tingui el seu nom, són altres motius pels quals la biblioteca li ha volgut fer aquest homenatge. Badia i Margarit va dur a terme una extensa tasca filològica durant més de 70 anys, que ha deixat empremta en el patrimoni col·lectiu dels catalans. Va ser catedràtic de Gramàtica Històrica de la Llengua Espanyola i de Gramàtica Històrica Catalana de la Universitat de Barcelona, d'on va ser rector durant 8 anys. Es va especialitzar en Geografia Lingüística i va engegar la confecció d'un atles lingüístic del domini català. Entre d'altres fites, va dotar el català d'una gramàtica històrica homologable i va situar-lo al costat d'altres llengües romàniques en un temps en què el règim franquista s'esforçava a tractar el català com una parla sense categoria. Són essencials també els seus treballs de lingüística estructural i sobre la història de la lingüística, així com els estudis de les relacions del català amb les llengües veïnes. L'any 2003 va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i el 2011 la Medalla d'Or de la Generalitat. La biblioteca compta amb un important fons de llibres de la seva biblioteca familiar, sobretot de literatura i folklore, que ell mateix va donar al centre fa uns anys.